Montserrat Carulla ha passat pel Teatre Municipal La Sala amb l'obra que li serveix per dir adéu als escenaris teatrals. Una iaia que s'assembla més a l'àvia del seu fill, Roger Penya, autor de l'espectacle, que no passa a ella. Es tracta d'una dona, Pere Punyetes, que boicoteja la vida sentimental del seu net, interpretat pel seu net en la vida real, Aleix Penya. Bona nit, iaia. Hola, hola, bona nit. Oh, caram, sí que vindrà vostè. Sí, m'ha passat una cosa increïble. No fotis. Com que m'agrada tant el teatre, m'és igual els papers còmics que els papers dramàtics. Si el personatge és bo i l'obra és bona, i el paper em va, sóc capaç de tirar-lo endavant, el que em posin. No se'n pot anar. Però per què? Ho veus? Sí, estic preparant una gira de textos llegits en els que parlo de la problemàtica nostra de fa 300 anys que arrosseguem, que més o menys es titularà això, deixem la falç i utilitzem la paraula per allò de bon cop de falç. No, doncs no donem cops de falç i mirem de convèncer que som una nació mil·lenària i que volem ser un estat i que tenim dret a ser un estat. Però de la meva habitació no m'entreus, eh? Aquesta nena no et convé. Què li has dit? Sí, aquest personatge és una dona de 80 anys que té una amiga de tota la vida i que quan arriben en aquesta edat se n'adonen que estan enamorades i que aleshores s'uneixen com a parella. Això crea molts conflictes en la família, la majoria estan en contra d'aquesta actitud, d'aquestes dues dones octogenàries, i les critiquen. Ella defensa la seva posició, defensa que ell és així, i que quan se n'ha adonat, doncs, vol rectificar. Hi ha alguns dels membres de la família que els hi fan costat, i la majoria no. Us vaig sentir esbufegar l'altre dia. I tu no ho sé, però ell és molt sorollós quan va per feina. Ah, que ja havia portat altres noies.